Doncs, si us sembla, ja són les 6:05, gairebé. Entrem en aquesta segona sessió, que és el ple, amb convocatòria ordinària del 21 de juny a les 18 hores. Se'ns ha excusat un conseller, que avui entrava nou, de candidatura de progrés, que és el Carles Boix. Perdó, sí, és veritat, sí. Entrava a la comissió especial de comptes. Sí. No pot venir. D'acord? El punt 1 de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Algun comentari, algun tema correcte? Vots a favor de l'aprovació de l'acta anterior? Aprovada. El punt número 2 de l'ordre del dia és la presa de possessió de la consellera comarcal, Sandra Hervás Marco. En la sessió extraordinària del ple del Consell Comarcal del Lluçà del dia 28 de desembre es va donar coneixement de la defunció del conseller comarcal Francesc Borrell, membre del grup comarcal Candidatura de Progrés. I el 16 de febrer de l'any 2022 la Junta Electoral Central va proclamar consellera comarcal electa a la senyora Sandra Hervás Marco en substitució de Francesc Borrell Grau i que avui anomenarem com a consellera entrant. Tinc una fórmula aquí per la presa de posició i te la comento. Vols passar? Vols venir, sisplau? Sí. Aquesta és la Constitució. Fórmula de presa de posició del Real Decret 707/1979 del 5 d'abril. Jureu o prometeu per la vostra consciència i el vostre honor de complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho prometo. Molt bé, doncs benvinguda, consellera. Que aprofito per donar-te un pin del Consell. Moltes gràcies. Al mateix temps li dono també al conseller que va entrar ja fa dies, encara no li havíem donat, al Miquel López. Bona tarda. Voldria aprofitar per dir unes paraules. President, conselleres, consellers, interventora i secretari, no us enganyaré si us dic que no em puc alegrar de prendre possessió de l'acta de consellera. No m'alegra pel motiu que ha portat a que jo sigui aquí avui i no hagi pogut continuar el nostre company Xisco Borrell. En Xisco ha sigut una persona dedicada plenament al territori, a Salàs i al Pallars. Ho demostren els més de 18 anys com a regidor i alcalde de Salàs o com a conseller comarcal. Temps en el que ha impulsat la Fira del Bestiar del Peu Rodó de Salàs i en el que ha ajudat a la creació de les botigues museu de la mateixa població. Ambdues activitats amb una gran repercussió cultural, turística i econòmica per a la nostra comarca. Sempre ha posat tota la passió i l'esforç per aconseguir beneficis per als seus veïns i veïnes, sense esperar un benefici propi, simplement desitjant millores pel municipi i comarca. Aquesta dedicació és la que queda permanent i inherent al Xisco, la que recordarem tots sempre i la que m'agradaria continuar, seguint els seus passos. Dit això, em poso a disposició dels pallaresos i pallareses per intentar oferir un servei públic de qualitat pel nostre territori tal com hagués volgut en Xisco Borrell. Moltes gràcies. Bé, continuem amb l'ordre del dia. El tercer punt és la convalidació de decrets de presidència. No em marcaré ni en comentaré cap, a menys que tingueu algun grup i vulgueu algun conseller que vulgui comentar i li explicarem. D'acord? Sí, nosaltres senzillament no és per si es pot donar una mica d'explicació, ja que és un punt fonamental en el gruix de la feina que fa el Consell.
el 101, que és el contracte programa 2022-2025 de benestar social. Al final és un dels puntals que fa el Consell. Simplement, si podem comentar una mica en què consisteix i les coses que entren dintre d'aquest contracte programa, com per tenir coneixement específic. Perdona, Teresa. No, Teresa, perdona. Podem comentar-ho o li podem donar explicació més tard, això? Demana un comentari general sobre les partides que porten el Més que les partides, el contingut, com si diguéssim. Doncs val. El contracte programa és l'instrument pel qual el departament dota els consells comarcals de les comarques on no hi ha municipis de més de 20.000 habitants, que la llei diu que són els competents en matèria de serveis socials, de tota una sèrie de recursos per fer els diferents serveis que prestem. Cal dir que el departament té pendent de signar el nou, venim prorrogats i ha de signar el quadrienni futur, per tant estem aquí. Llavors les principals partides, hi ha per una banda tot el tema de professionals dels equips bàsics, que són 207.000 euros, ajuts d'urgència social 15.000, dic les principals. El que és tot el servei d'intervenció socioeducativa, el SISI, que se li diu abreviat, que són 132.000 euros. Després hi ha una partida de transport adaptat per portar la gent als centres de dia, que és de 30.000 euros. Hi ha 400.000 euros pel que és el servei especialitzat de l'atenció a la infància i l'adolescència, que és l'EAIA i el CIFE, són els equips supracomarcals. Hi ha partides també pel centre d'autonomia personal, que és aquell espai que tenim davant de l'hospital, que són 21.000 euros. Per una altra banda, hi ha 45.000 euros pel servei de joventut, perquè la joventut està dintre del mateix departament, 39.000 per actuacions amb jovent en situació de vulnerabilitat, i després hi ha les partides d'atenció domiciliària, que són els d'aquesta empresa que ara hem contractat, que per una banda són 147.000 de SAT social, 118.000 de SAT dependència, i després hi ha també 48.000 euros pel referent per a la dependència, que són un tècnic que hi ha de coordinació supracomarcal també, que és d'àmbit pirinenc. Una miqueta tot plegat és el volum que està al voltant del 1,5 milió d'euros. Algú vol comentari sobre el decret? Doncs passem al punt número 4, que és donar coneixement dels decrets de gerència. Algun comentari al respecte? President, s'han de votar els decrets, Sí? Doncs votem els decrets de presidència. Vots a favor? Ho tens? No, sí. Vots a favor? Vots a favor, vots en contra, perdoneu. Estem una mica rovellats avui. Vots abstencions? Ara sí. Decrets de gerència? Un comentari? Vots a favor? En contra? Abstencions? El punt número 5 és el nomenament de membres de la Comissió Especial de Comptes. Els membres de la Comissió de Comptes fins ara eren el president del Consell Comarcal, el Toni Millet, el Josep Terré i el Cisco Borrell. Per la mort del Cisco Borrell hem tingut que entrar un nou membre, que és el Carles Boix Riart, que avui s'ha excusat i no pot estar aquí. D'acord? També s'ha de votar això, no? Vots a favor d'aquest canvi, aquesta modificació? Vale? El punt número 6 és l'aprovació de la declaració de béns culturals d'interès local del municipi de Sant Esteve de la Sarga. En aquest cas, i d'acord als certificats corresponents de l'Ajuntament de Sant Esteve de la Sarga i la sol·licitud de declaració de bé cultural d'interès local,
aprovaríem la declaració de béns culturals als següents patrimoni: Ermita de Mare de Déu de Fabregada, Església de Sant Esteve, Capella de Sant Salvador d'Estorm, Església de Sant Salvador d'Estorm i Santa Maria de la Clua del Montsec. Tot d'acord? Vots a favor d'aquesta aprovació? El punt 7 és la planificació pressupostària, aprovació de la segona modificació de les bases d'exclusió del pressupost de l'exercici 2022. Amb aquesta modificació de les bases d'execució, el que fem, així ho vam comentar ja l'altre dia a la primera sessió, és modificar el preu de les hores extres. És la primera vegada que es fa, no s'havia fet mai això, per tant, tenia en compte que no es pagaven hores extres aquí al Consell Comarcal. Però donat que de vegades per urgències i per moments molt justificats així s'ha de fer, hem d'aprovar aquesta modificació. Les hores extraordinàries no compreses dins de la jornada ordinària poden ser compensades de dues maneres. Una, amb temps de descans dins dels 4 mesos següents d'haver-les generat. Les hores en dies laborables s'equipararan en una hora per una hora, excepte quan es tracti d'una tasca sobrevinguda durant la mateixa setmana. Cada hora extraordinària que suposi en aquest cas es compensarà de 1,5 hores, o sigui, amb el temps una hora per una hora i mitja de lliurament. I la segona seria amb quantia econòmica. El valor de l'hora ordinària que percebi el treballador s'incrementarà en un 10% per les hores extraordinàries realitzades en els dies de dilluns a dissabte. Un 10% més. Lògicament, el que correspongui de preu d'hora acordat al sou que cada persona té. No totes les hores valen el mateix. I en un 50% per les hores extraordinàries en dies festius o en horari nocturn. Aquestes hores s'abonaran en la nòmina del mes següent a la seva prestació. Així de clar. Passem a aprovació, aquesta modificació. Vots a favor? El punt número 18 és modificació de crèdits. Aprovació en la segona modificació de crèdit del pressupost de l'exercici 2022. Teresa, et demanaria que em donessis una explicació tu, que ho tens més a mà. La segona modificació del pressupost d'aquest exercici 2022 puja un import de 923.732,70 euros. Les principals partides que es modifiquen és per habilitació de partides per majors ingressos, per un nou conveni que tenim amb la Diputació pel programa Matfunding, 2.000 euros, un conveni amb Generalitat pel Servei de Cures d'Igualtat de 34.000 euros, una subvenció de l'Agència de Residus per millora d'infraestructures 50.000 euros, una subvenció de la Generalitat del Departament de Vicepresidència pels camins no rodats de 77.000 euros i una altra subvenció de la Generalitat pel manteniment de la xarxa de camins de 759.000 euros. Després també s'habilita una partida per la sol·licitud d'un préstec per 850.000 euros i en total són les 923.000 euros. Molt bé. Aprovem la segona modificació de crèdit. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El punt número 9 contempla les nòmines. Aprovació de la massa salarial del personal laboral de l'exercici 2022. Sembla paradòxic i sembla estrany que al mes de juny estem aprovant els increments de nòmines de l'any 2022, quan portem ja 5 nòmines pagades. Però us recordo que aquest és el segon ple d'aquest any, el primer va ser el mes de febrer, que encara no estava establert. Els pressupostos generals de l'Estat per l'any 2022, publicat la llei tal, publicada al BOE 312 del 29 de desembre del 2021, va establir retribucions del personal al servei del sector públic per aquest any amb un increment del 2%. Per la totalitat de retribucions del personal al servei de l'administració sobre les quanties vigents al 31 de desembre de l'any 2021. D'acord?
simplement és aprovar la massa salarial del personal laboral del Consell Comarcal del Pallars Jussà l'any 2022, que queda fixada en 2.337.247,24 euros i que s'incrementarà automàticament amb la generació dels crèdits motivades per subvencions no previstes. Posem a aprovació aquesta proposta. S'ha d'aprovar això? Vots a favor? El punt número 10 és una proposta d'acord, informació econòmico-financera, informe del Pla Anual de Control Financer de l'any 2022. És obligatori fer un pla anual de control financer de cada exercici que, en aquest cas de l'any 2022, que té com a objecte verificar el funcionament del servei del sector públic local en l'aspecte econòmic, financer, per comprovar el compliment de la normativa i directius que el regeixen. Aquest pla l'ha de fer la interventora i la finalitat de l'òrgan interventor haurà d'elaborar un pla anual de control financer que recollirà totes les actuacions de control permanent i auditoria pública a realitzar durant aquest exercici. D'aquest pla en sortirà un informe anual que es presentarà amb els comptes generals aproximadament a l'octubre d'aquest any, de l'any 2022. Vots a favor d'aquesta proposta d'acord? Vots en contra? Abstencions? Mani? És un informe, sí, és un informe, no cal votar. No calia votar-ho. No cal votar, no és un informe. Veig que estàs al cas, Jaume. Punt número 11. Bonificació, abstenció tributària. Aprovació de la liquidació de la recaptació executiva de l'exercici 2021 de la taxa de l'RSU, de residus. Hem d'aprovar la liquidació de la recaptació de la taxa pel servei de recepció obligatòria de recollida, transport, tractament i eliminació de residus municipals i altres residus domiciliaris, residus comercials i recollida selectiva de paper cartró, envasos, fracció ordinària executiva de l'exercici 2021 del Consell Comarcal del Pallars Jussà. En aquest cas, puja 72.813,22. L'import total del padró pujava 1.157.639,53, dels quals hi ha una baixa d'ofici d'administració per un total de 2.359,16. D'acord? I han quedat pendents de cobrament l'import que he comentat abans, 72.813,22. Així doncs, s'ha ingressat un total, el primer menys la resta dels 72.000, de 1.082.467,15, que li correspon això a 93,50% del padró. Entren en via executiva aquests 72.813 i que suposo que es cobrarà una part important d'ella per superar aquest 93,50 com passa cada any. Això sí que s'ha d'aprovar. Vinga, vots a favor d'aquesta proposta? El punt número 12. Aprovació de la variació de drets i obligacions del pressupost en exercicis tancats. A veure, són quantitats que una vegada s'han tancat els pressupostos. Vols explicar tu, sisplau? Com vulguis, sí. Sí, sisplau. El pressupost, un cop ha estat liquidat, no es pot modificar i per modificar, com que l'aprova el ple, s'ha de fer també per un ple. En aquest any 2021 ens hem trobat que els anys anteriors, sobretot 2019 i 2020, per efectes del Covid, hi van haver algunes subvencions que no es van poder acabar de prestar o es van prestar com a indemnitzacions, com tipus transport escolar, ajuda a domicili, transport adaptat.
Llavors això ha fet que alguns dels ingressos que nosaltres teníem previstos per subvencions no s'acabessin de cobrar i s'ha tingut que regularitzar, perquè els serveis es van prestar però amb indemnitzacions, no com a serveis prestats. I això és el que regularitzem ara amb aquest exercici. O sigui, perquè ho tingueu en compte, la quantitat de drets reconeguts que hem de donar de baixa puja 134.832 euros i la quantitat d'obligacions reconegudes que hauríem de cobrar i que també hem de donar de baixa són 20.158,84. És això? Bueno, de les obligacions n'hi ha una part que sí que els tenim que pagar i s'han incrementat. En total són les 134 més les 20 són les 154. Sí, això afecta bàsicament a transport escolar, serveis socials i petites partides, varis de petites partides. D'acord? Sí. Doncs vinga. Passem a aprovació aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El punt 13 parla de la informació econòmico-financera, informes d'objecció 2021. En aquest cas, exposem, amb aquest informe d'intervenció, per donar compte de les resolucions contràries a objeccions informades. A veure si us ho sé explicar. Són quantitats que recolleixen mitjançant proveïdors que tenim i que no han passat a les corresponents licitacions o concursos. D'acord? En aquest cas en tenim 4. Recordar que el Consell va a la baixa amb aquests imports de proveïdors. En èpoques passades n'havíem tingut molts, 11 o 12, i hem anat reduint. En aquest cas tenim l'estació de servei Fontvella, amb un import de 40.801, Pirineus, neteja i manteniment, amb un import de 23.723, i Troca, empresa d'inserció, amb un import de 57.294, Eulen, serveis sociosanitaris, transport adaptat, per un import de 29.723. Si ho considereu oportú, us explicarem en detall, informarem, justificarem el per què no s'ha entrat en licitació amb aquests punts. Com vulgueu. Podem fer-ho. Bueno, està bé si es dona una explicació que algun cop ja s'ha fet i entenem el per què, però si s'explica... Estem en vies, tots estan en tràmit de contractacions, que quedi clar. Possiblement aquest any els traurem tots de damunt. Per exemple, el de la Fontvella, número 1. La omissió d'aquest subministrament, el preu del litre de subministrament adquirit pel Consell Comarcal s'adequa al preu de mercat. Això per entrada. No ni es paga més ni es paga menys. És un promís del preu de mercat. L'omissió d'aquest subministrament es justifica perquè actualment Tremp disposa solament de 2 gasolineres, una de les quals està lligada a un centre comercial on la seva funció principal és l'atracció de clients per la compra de productes. Per tant, es podria considerar que solament en tenim un, que és el que fem servir. El procediment de contractació podria esdevenir una adjudicació d'una gasolinera fora de la ciutat de Tremp. Això és el que ens podria passar. Entrem en licitació i hem de comprar el gasoil a Balaguer, per dir-ho d'alguna manera. Fet que faria tenir un cost de desplaçament molt elevats i com a conseqüència una pèrdua d'eficiència econòmica i temporal. Tot i l'esmentat, des del Consell Comarcal s'intenta fomentar la diversitat en el subministrament dels carburants en diversos establiments, comunicant als diversos conductors de l'administració la possibilitat, en la mesura que sigui possible, la compra d'aquest subministrament en altres gasolineres. Però, com podeu veure, estem molt limitats en quant a possibles proveïdors. Això ens justificaria, d'alguna manera, el primer proveïdor. El segon proveïdor, que és Pirineus Neteja i Manteniment, neteja d'oficines, els preus de l'any 2021 són adequats al mercat en base a preus el que s'està pagant amb les següents empreses contractades pel Consell Comarcal: Servei de Personal i Neteja SL, Alba Jussà SCCL i Troca, empresa d'inserció SL.
Aquest servei a càrrec del Consell Comarcal va ser prestat per l'empresa Pirineus Neteja i Manteniment durant l'any 2021. A causa de la pandèmia es va haver d'ampliar les tasques de servei de neteja, impossibilitant que la totalitat d'aquestes tasques fossin assumides pel personal del propi Consell. En aquesta situació de caràcter excepcional es va decidir contractar l'empresa Pirineus Neteja i Manteniment SL per tal de poder dur a terme els treballs addicionalment anteriorment comentats. Indicar també que actualment s'està treballant perquè properament surti a licitació aquest servei. La tercera, justificació sobre Troca Empresa d'Inserció SL amb una despesa de 57.294. Per suposat, els preus de l'any 2021 s'adequen al mercat, ja que actualment el salari mensual del personal propi del Consell destinat a aquesta tasca, conforme conveni, és de 1.483,48, que és equivalent al cost suportat durant l'anualitat 2021. Aquest servei, a càrrec del Consell Comarcal, va ser prestat per l'empresa d'inserció laboral a la Troca, empresa d'inserció SL, durant l'anualitat del 2021 i la intenció de regularitzar-lo. No es va poder tirar endavant a causa de la pandèmia del Covid-19. Per altra banda, la persona destinada per part de l'empresa actualment s'ha incorporat com a personal intern del Consell Comarcal Jussà, regularitzant aquest servei. I l'última, EDU en serveis sociosanitaris de transport adaptat per 29.700 euros. El preu s'adequa al contracte signat el 8 de juny de l'any 2017 amb una vigència de 4 anys, amb data de finalització el 7 de juny del 2021, i el plec de condicions administratives particulars i plec de prescripcions tècniques particulars amb data 16 de març. L'any 2017 el Consell Comarcal va establir un conveni atorgat amb el Departament de Benestar Social i Famílies, el contracte programa 2016-2029. En aquest conveni es destinaven una quantitat econòmica pel servei de transport adaptat. El Consell Comarcal va licitar aquest servei mitjançant un procediment obert simplificat, sent Eulen l'empresa adjudicatària mitjançant l'aprovació per part de la Junta de Govern del Consell Comarcal el dia 2 de maig de l'any 2017. La signatura del contracte es va dur a terme el passat 8 de juny del 2017. El contracte s'acabava el 7 de juny del 2019, amb possibilitat de pròrroga de 2 anys més. Aquest contracte es va prorrogar i es va finalitzar el passat 7 de juny de l'any 2021. Degut a la Covid-19 s'ha decidit allargar aquest contracte per tal de no alterar un servei essencial com és el transport adaptat. No sé si això us justifica les 4. Per suposat, a totes i cada una d'elles s'està treballant per fer les licitacions corresponents amb el futur. Crec que estem en la línia. Passem a l'aprovació. Vots a favor? No, són informes. És un informe. És veritat. Mane? Jo vull votar, sí. Vull que quedi clar que tots esteu d'acord o no amb les coses que es posen aquí. És veritat. Punt 14. Una altra informació, un altre informe. S'informa que el ple de factures pendents a pagar fora del període legal a final del primer trimestre de l'any 2022 han estat 271.911,79, que corresponen a una quantitat de 57 factures. I el número 15, també és un informe. El període mig de pagament de factures del primer trimestre de l'any 2022 ha estat de 45,1145 dies. És més que l'anterior. El punt 16. Imposició i ordenació de tributos. Aprovació de la primera modificació d'ordenança fiscal específica reguladora del preu públic de transport escolar, no obligatori i postobligatori. El tema aquest que ja portem de molt de temps amb problemes. L'ordenança específica reguladora del preu públic corresponent a la prestació del servei de transport escolar no obligatori i ensenyaments postobligatoris i no gratuïts a la comarca del Pallars, que tenim amb intenció de modificar.
La Generalitat de Catalunya, des del Departament d'Educació, en data 14 del 7 del 2021, es va trametre la proposta de finançament per als curs 21 i 22. Dita proposta inclou el servei de transport escolar no obligatori i postobligatori, amb el detall de l'import de l'aportació que han de fer els usuaris, que queda establert entre un mínim, una forquilla que va d'un mínim de 1,5 euros i un màxim de 4 euros per alumne i dia de transport. D'acord? Atès que l'aprovació de l'ordenança de data 1 del 2012 es va considerar establert el preu de 1,5 euros dia, més l'IVA vigent, i després diverses, es proposa modificar el preu de 1,5 dies amb l'IVA vigent inclòs. Llavors, acordaríem que la quantia del preu públic de 1,5 euros IVA vigent inclòs per alumne i dia de transport, encara que la Generalitat obliga el cobrament a tots. En aquest cas, només ho cobraríem pels postobligatoris, els que en aquest moment estan cursant batxiller. O sigui que de la forquilla de 1,5 a 4 euros cobraríem 1,5 euros i només als postobligatoris, els nens que en aquest moment estan cursant batxiller. Hi ha unes exencions i unes bonificacions en el cas que hi hagi més d'un nen a la família, que hi hagi més germans. El primer germà passaria a pagar en lloc de 1,5 euros, pagaria 1 euro. O sigui que en aquest cas tindria una bonificació de 0,5 euros. I el segon germà passaria a pagar 0,5 euros, amb la qual tindria una bonificació d'1 euro. Ja sabem que és una mesura antisocial, molt antipopular i que provoca problemes. Avui mateix una veïna del teu municipi m'ha trobat per aquestes escales, m'ha preguntat si el president i m'ha dit que es venia a fer una queixa sobre això. He dit que ho fes per escrit i que ho enteníem, jo ho entenc aquest tema, l'estem treballant, ja sabeu que l'estem treballant a nivell de vegueria, però ens veiem obligats en aquest cas. Serà la primera vegada que cobrem aquest euro i mig? De moment no l'hem cobrat encara, però segurament el cobrarem pròximament. I és el mínim del mínim que podem cobrar. Aquesta sí que l'hem de votar. Vots a favor? Abans de la votació, entenc que, com has dit, és una problemàtica que tenim a la comarca. Jo no sé quanta canalla, són els de batxillerat i els de mòduls que acaben quart d'ESO i també volen fer algun mòdul, suposo. Llavors, no sé si tenim calculat quants joves estan afectats per Sí, això ho vam calcular al seu dia, ho tenim calculat. No solament d'aquesta comarca, sinó totes les comarques de la vegueria, perquè vam iniciar una queixa al Departament d'Educació, recordeu, i vam treure tots els alumnes afectats del Pallars Jussà, del Pallars Sobirà, de l'Alta Ribagorça, de l'Aran, de la Cerdanya i de l'Urgell. Tots, els teníem tots. Tot això vam passar una nota de protesta perquè afecta molt negativament el despoblament, lògicament. Això ho sabem tots i tots som conscients. Però arriba un moment que se suposa que s'arreglarà això i continuarem lluitant, i sobretot des de les reunions que estem fent els presidents és un tema que el comentem gairebé a cada reunió. Però en aquests moments ens veiem obligats a fer-ho. Com a mínim, el mínim del mínim, que és l'euro i mig. I en lloc d'aplicar els obligatoris i postobligatoris, només ho fem els postobligatoris. Això va així, perdona, para un moment. Això va així? Això va així, sí. Encara que només ho agafi un dia, els cobren tota la setmana? Sí, perquè la disposició del Clar, la disposició i el transport hi és. Doncs jo això no trobo just, per exemple, si estem parlant de despoblament, estem parlant d'una quantitat de diners que hi ha famílies que pot costar bé d'assumir. Per això sí que demanaria que es valorés, tot i que no serà afirmatiu, però crec que s'ha de tenir en compte això de llei.
Sí, entenc que es cobra mensualment, aleshores. L'euro i mig es multiplica pels dies del mes i es passa el Els dies rebut. que hi ha el Els servei. dies lectius. Es faci servir un dia o tots els dies? Els dies lectius Els dies de servei, perquè l'autocar hi va igual. Pugen 2 nens on pugen 14. Clar, suposo el problema és si has d'implementar un transport específic per ell o si hi ha places lliures, com se diguessin. Sí, sí, clar. El problema jo crec és que si anem comptabilitzant, si anem comptabilitzant avui n'hi puja un, demà 3, correm el risc de que ens treguin aquestes places. I si nosaltres tenim el taxi que va on sigui de 8 places, si resulta que un dia n'hi pugen 3 i l'altre dia n'hi pugen 2 i un altre dia n'hi pugen 5, Ensenyament pot dir, perdoneu, fiquem un taxi de 4 places que és l'obligatori i llavors sí que tindrem un problema. No, jo crec que va per aquí la cosa, no? No sé, no? Tot i la injustícia, que jo també crec que és molt injust de que es faci així, perquè no ajudem res a repoblar, al contrari, perquè no tenim més opcions, o pagues o no hi vas, perquè no tenim un transport públic, per tant, em sembla injust, però considero que és millor això que no que ens treguin el transport, que llavors sí que tindrem un problema greu. No, que hi ha molts taxis, O portar-li els seus pares. El que passa que jo crec que, no sé, però potser fer aquesta cirurgia del lloc on autocar només pagaran el dia que hi van. Clar, això és molt complicat i aquí n'hi ha molts de taxis, no sé, no? Bé, prenem nota del que està comentant. Sí, però jo pel que tinc entès, Educació volia fer això, de quants n'hi baixen obligatoris d'aquí. Clar, aquí correm el risc de si ens passem, de dir, va, fiquem taxis de 8, que Educació digui, no, ara anem a mirar un per un, i que ens quedem que ens fiquen taxis de 4 a tot arreu.
Clar, saps? Clar, saps què vull dir? Bueno, clar, perquè aquí el mateix autobús que baixa de Castell de Mur, no? És el que passa per Puigcercós i Palau. Clar, si treus els nens de Puigcercós i treus els nens de Palau, que teòricament no els hi pertocaria, doncs llavors sí que ja tenim el problema sèrio. No? Tots aquests temes estan exposats al Departament d'Educació mitjançant converses amb la delegada d'aquí, del territori, i amb el director dels serveis territorials, personal de Lleida. En tots els casos ens diuen que estan estudiant la modificació de la llei, però no oblidem que aquesta no és una llei nostra, sinó que és una llei estatal. En la qual cosa és molt complex i molt complicat donar-li el tomb a això. Ja sabem que ens afecta el gran problema que tenim als territoris de muntanya pel tema del despoblament, però no depèn solament de nosaltres. Continuarem sent incisius en aquest tema molt i contínuament, no deixant-lo parar, però costarà, aquest tema costarà, cada vegada costarà més. Bé, estem a damunt del tema i prenem aquestes observacions. Vots a favor d'aquesta proposta? En contra? Abstencions? Imposició i ordenació de tributs. Aprovació de l'ordenança fiscal reguladora dels preus del preu públic del servei d'ajuda a domicili. En aquest cas es tracta d'aprovar inicialment l'ordenança fiscal número 2,5 reguladora del preu públic del servei d'atenció domiciliària. Com sabeu, tenim contractat el servei mitjançant una empresa licitadora que el va guanyar i tenim uns costos hora per a aquests serveis. En quant a l'atenció de personal, tenim un cost de 19,75 euros l'hora, això ha pujat molt, i en quant a l'atenció domèstica tenim un cost de 17,95 euros. Aquestes partides estan subvencionades per la Generalitat amb un 75%. Aquí hem d'afegir 2,50 euros de cost de tots els costos de tramitació que té el Consell Comarcal a cada hora. O sigui, de 9,75 més 2,5 passem a 22,25 i de 17,95 més 2,5 passem a 20,45. Com sabeu, com he comentat abans, això se finança amb un 75% de la Generalitat i la resta és copagament d'usuari que dependrà de com es detecti o com s'estudi l'usuari què ha de pagar i què li correspon pagar. I a part hi ha l'aportació dels ajuntaments i del Consell. Per determinar la quantia, el que comentava abans, per determinar la quantia del preu públic exigit com a participació de la persona beneficiària en el finançament del servei, es tindran en compte les condicions del servei d'ajuda a domicili, la capacitat econòmica de la persona beneficiària, per anar a treure quin és el preu que li correspon. Pel que fa a l'ESAT, dependència, s'hi aplicarà la normativa utilitzada en la calculadora PIA
de copagament per grau. I això és tot en quant a aquest punt. Una pregunta? Doncs passem la proposta a votació. Vots a favor? Vots en contra i abstencions. Contractacions. Convalidació de decret de presidència per la contractació d'una pòlissa de crèdit. Hem sol·licitat oferta per la concertació d'una operació de préstec a llarg termini d'un import de 850.000 euros per atendre pagaments del programa operatiu FEDER 2014-2020. Eixos prioritaris 4 i 6 de l'operació Foment del Patrimoni Natural i Interès Turístic del Pallars Jussà, que està subvencionat amb 566.932,59. Si és que ara una, sembla que ens hem equivocat de... El 18, que hi ha hagut una... El 18 és el de la pòlissa de tesoreria i el 19 és el crèdit. Van al revés, sí. Doncs vinga. 18, 19. Torno a començar. Hem sol·licitat oferta a la concertació d'una operació de tesoreria a curt termini d'un import de 800.000 euros. Vale? Quadra ara això? Aquesta renovació. Sí, espera. Per tal d'atendre situacions transitòries de tesoreria. Aquesta operació la teníem de 600.000 euros i la incrementem de 600 a 800.000 euros perquè per compensar una que en aquests moments la tenim contractada amb el BBVA de 200.000 euros i que la tenim en condició de sortida. Ja estem a 150.000 euros i el BBVA ens ha dit que el seu venciment s'haurà d'amortitzar. Per tant, concertem una operació de curt termini d'un any de 800.000 euros, que és els 600.000 euros que teníem, més els 200.000 euros del BBVA. D'acord? La qual cosa, quan s'hagi amortitzat la de 150.000 euros en aquests moments que tenim de deute, la deuta es quedarà exactament igual. Vale? I la 19, aquesta seria la 18, i el punt 19 és el que estava comentant abans. Una per una, no? Es anava a aprovar els dos. Vots a favor d'aquesta operació? Vots en contra? Abstencions? Doncs la següent és la que comentava abans. És una operació no de crèdit, sinó de préstec. No és el mateix, eh? Es tracta d'una operació de préstec a llarg termini per un import de 850.000 euros i per atendre els programes FEDER, que l'un és de 566.932 i l'altre de 283.466. Aquests programes estan ja en contractació i estan en línia d'execució, per tant s'han de pagar. I per pagar el FEDER no es pagarà fins d'aquí 2, 3 o 4 anys, ja ho veurem. Necessitem una operació de crèdit per compensar aquests pagaments. Aquesta operació s'ha demanat a la Caixa ens ha dit que sí, en un dia, no hi ha cap problema, Banc de Sabadell no ens ha contestat. D'acord? Es tracta d'operació de 850, plaç 8 anys, els dos primers de carència vol dir que no hem d'amortitzar capital, només pagar interessos, i 6 anys d'amortització, per suposat que no l'han de tenir 8 anys. Si el FEDER està 8 anys a pagar-nos, estem ben arreglats. L'interès és variable. Euribor, sabeu que el tipus d'interès està pujant en aquests moments, Euribor 3 mesos és un 0,80. Sense comissió d'obertura, sense comissió d'amortització, sense comissió d'estudi i res més. Interessos de demora que no n'hi pot haver perquè és un préstec del 2%. Entenc que aquesta operació està sotmesa a la revisió que faci el FEDER després dels projectes que es realitzen. Quan ens vinguin a avaluar els projectes que s'han realitzat, el FEDER ens dirà si són conformes o no són conformes. Entenc que està sotmès
a la revisió d'aquests plans. No, l'operació està sotmesa a l'amortització de l'operació està sotmesa al pagament dels FEDER. Exacte, però el pagament dels FEDERs, primer els projectes que es facin, s'haurà de passar l'avaluació corresponent. Com tots, però aquestes són les gangues d'una financiació com són els FEDERs, els fons europeus, que després no hi ha bestretes i a l'hora de pagar pots tirar 3 o 4 anys. Això no hi ha cap institució que ho pugui suportar. Per tant, has d'anar directament a crèdit. O sigui que quan s'entra en un FEDER s'ha de saber que s'anirà a crèdit. Per això em refereixo que quan es demana un FEDER potser hauríem d'acurar una mica més del que es demana i del que no per no trobar-se en situacions així. S'haurien d'avaluar millor els FEDER. Next Generation no n'aprovem gairebé cap, però passarà el mateix. Perquè al final són operacions de cert risc. Passarà el mateix. Són fons europeus també i a l'hora d'executar-los s'han de pagar. I els Next Generation veurem quan te pagaran. Els que decideixen els FEDERs si es fan o no es fan a la comarca ens ho hem de mirar bé per no tenir aquesta mena de problemes. Perquè al final poses en l'administració entre l'espasa i la paret. Però si no hi vas, no vas. No dic que no es vagi, dic que s'escullin amb seny i sabent que s'escull i prioritzant el que es necessita i el que no. El lògic i normal seria que totes les financiacions de l'administració, siguin fons europeus, siguin de la Generalitat o siguin de la Diputació, vinguessin amb una bestreta adequada, 70-80%. Llavors es podria treballar i aniries amb financiacions mínimes o no hi aniries. Però en aquest cas això és una autèntica barbaritat. Tenint en compte que els FEDERs tots són grans, no són FEDERs de 100.000 euros, 200.000 euros. Els FEDERs tots estem parlant de 500.000 euros damunt. Mínim $1 milió. Bé, ens agradi o no ens agradi, ens hem d'endeutar. Però és un endeutament en garantia, per això el banc ho veu tan clar i va estar un dia a contestar. Un dia, per una operació de 850.000 euros. Però no tots, Sabadell encara no ha contestat ara. Ho passem a aprovació? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Aprovació d'addenda convenis entre els ajuntaments de Gavet de la Conca. Tinc 3 punts aquí, si us sembla els podríem votar tots alhora. Gavet de la Conca, Sarroca de Bellera i Tremp. 20, 21, 22. Us quadra això? Sí, va bé, però votarem diferent en els punts. O sigui que l'explicació sí que pots fer-la, però la votació sí que la podem fer individualment cada punt. Vinga, el punt 20. Aprovació de l'addenda conveni entre l'Ajuntament de Gavet de la Conca i el Consell Comarcal. Assigna a l'Ajuntament un arquitecte tècnic superior, funcionari, interí per prestar aquest servei amb una dedicació del 20%. L'únic que fem és passar del 10 al 20% de jornada en còmput general. Aquest seria el número 20. Vots a favor? El 21. Aprovació d'addenda conveni entre l'Ajuntament de Sarroca de Bellera i Consell Comarcal. És el mateix cas. Assignar a l'Ajuntament un arquitecte tècnic superior, funcionari interí, que passaria del 10% que té ara a un 20%. Vots a favor? I el 22. Aprovació d'addenda conveni entre l'Ajuntament de Tremp i el Consell Comarcal del Pallars Jussà.
passa el mateix perquè cada vegada es necessita més. Modificar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i el Consell Comarcal per la prestació de servei d'assistència tècnica i en aquests moments té un tècnic arquitecte superior funcionari interí que està prestant un 73% i el passaríem al 86,37% de la jornada de còmput mensual. Aquí volíem fer el comentari. Nosaltres, el nostre grup, a Tremp, a l'Ajuntament ja ho hem comentat algun cop, pensem que l'arquitecte de Tremp hauria d'estar al 100% del temps, a jornada completa, perquè Tremp ho necessita, i llavors nosaltres votarem que passem a la votació, si voleu. Però pensem que Tremp ha de tenir el 100% l'arquitecte. Si em permeteu, vam dir que ho aniríem revisant i per tant és el que s'ha fet, s'ha anat revisant i s'amplia una mica més i s'amplia el 86%. Tot és revisable i tot s'ha d'anar veient. Creiem que aquesta ampliació és bona, així ho vam, i per tant s'amplia el 86%. Si al final es creu que se'n considera més, doncs ja es verà. Vale, doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bàsicament perquè tenim un conflicte per sobreentendre. La resta fins al 100% la tens tu, no? La resta fins al 100% la tens tu. No tinc cap inconvenient si mai s'ha de canviar, però en principi ja funciona tot. Entenc la posició de Tremp, l'he compartit durant quasi 20 anys, però el que passa és que he compartit fora de l'horari laboral, el qual Tremp no s'ha de canviar. A vegades hi ha això, i per mi ja m'està bé que tindria el 100%, però el tècnic que havia també no estava bé que el tècnic. Alguns ajuntaments no tenen. Però vostès no està bé. No tenim de funcionar. Tenim arquitecte, però Cal dir que és considerable tenir un arquitecte tècnic dintre de la llei, l'arquitecte municipal dintre de la llei també n'hi ha d'haver, jo crec que substancial a la comarca, no acaba, és important de valorar. Bé, el següent és... Perdona, digues. jo entenc que els arquitectes una mica com va passar al seu moment amb les secretàries. Un secretari està molt bé, però a darrere hi ha d'haver alguna més. Un tècnic, un arquitecte només com a arquitecte, tots els que ho han provat, tots els que el tenim, penso que tots tenim problemes, tots tenim abusos i la cosa costa de tant. Un senyor que té unes hores de feina, que tots tenim molta feina per donar-li i les hores no es pot flexible i a vegades caldrà, en el seu moment caldrà revisar alguna més a darrere d'aquesta gent. Perquè no té sentit que sigui de fer històries i històries, no hagi de fer tot, perquè són hores que perden de la feina que realment no es podria fer. I molts, suposo que el Jordi tu també ho pot dir, i alguns altres que ho tenim, hem hagut de compensar tot aquest abús en buscar projectes externs, gent de fora, que no feien els projectes, amb el qual el cost que això suposa ja és necessari. Això a vegades entenc que s'hem de plantejar no només la figura de l'arquitecte, sinó al darrere que sigui un recolzament que faci que sigui més necessari. Sí, perquè l'arquitecte és una figura molt important. A l'Ajuntament és una figura molt important que afecta molt al funcionament de l'Ajuntament, la feina de l'arquitecte. I per molt bon arquitecte que sigui, si no dona l'abast o passa el que diu el Toni, que ho ha de fer tot des del zero fins al final, o sigui, ho ha de fer tot ell, doncs, clar, s'atrasa, els veïns, llicències d'obres, això els veïns se queixen i després obres coses, després s'atrasen, totes les obres van en termini, després surten moltes subvencions, moltes convocatòries amb un plaç molt curt i es perd coses per això. Recordeu que no té un secretari total tota la setmana, per nosaltres, el que no surt el dijous, en el meu cas, no surt fins el dimarts següent. I en aquest cas, el del meu arquitecte, el que no sortia el dijous que li tocava, tardava un mes. A mi pot agradar més o pot agradar menys, els meus veïns ja la treballen. I a vegades hi ha coses d'activitats que necessiten més veritat. És veritat que el marc va abans i mai. Tots tenim les limitacions
bàsicament seria uns administratius, no? Que li donessin el suport. No? Ells deien la feina aquesta més bàsica, inclús alguna cosa tècnica, no té el cost que té un arquitecte, es pot assumir molta més facilitat, però en canvi jo crec que els trauria molta feina, perquè hi ha molta documentació de tràmit, que són moltes hores d'estar a la pantalla, que són coses que ja conec que dius, si això ho podria fer hasta jo. No és el mateix de revisar un document, signar-lo, que haver-ho de fer des de la primera fase. O que ara tenim, a aquest horari, quan hem tingut tots els estudiants, un arquitecte privat, que no li havia d'usuari donar el que necessitava, tu pagaves en funció dels necessitats. Ara, el temps està terminat. Entenc que ha de ser el mateix que nosaltres quan teníem les SAPs. Primer tots teníem una SAP, una auxiliar, unes hores, i hem acabat tenint un suport que hem de fer buscar. D'acord, estic d'acord. Algun comentari més sobre aquest tema? Doncs passaríem al punt 23. En aquest cas ja entrem dintre del tema de mocions i manifest. El cas aquest és un manifest que ens demanen el nostre suport i es tracta de la normalització del català arreu del territori. Es tractaria de donar suport, això es tractaria com una moció, no? Això es tractaria com una moció? Es tractaria de donar suport a Correllengua 2022 com a instrument reivindicatiu de la societat a favor de la plena normalització de l'ús social de la llengua arreu de territoris de parla catalana i a favor de la seva unitat. Donar suport a les entitats, als municipis interessats a organitzar el Correllengua i aportar la infraestructura i ajudes necessàries per al bon desenvolupament de les activitats programades. Fer pública aquesta iniciativa i entendre-la a tots els àmbits que siguin propis d'aquesta corporació. Això ens ho demana la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana. Donar suport a les iniciatives de voluntariat promogudes per la CAL i encaminades a facilitar l'aprovació de l'ús del català, l'apropiació de l'ús català oral entre persones i col·lectius, especialment entre la població nouvinguda. Fer una aportació econòmica, si s'escau, per l'organització d'actes i un bon funcionament de Correllengua 2022. I com sempre fer arribar aquest acord a la seu nacional de la Coordinadora d'Associacions de la Llengua Catalana CAL. Vots a favor d'aquest manifest? Molt bé. El següent és una moció. El 24 és la moció en defensa dels jutjats de pau. Moció en defensa dels jutjats de pau i sobre la previsió del Govern de l'Estat de suprimir els 224 jutjats de pau que hi ha a les Terres de Lleida. No dir res. Primer ens ho va demanar l'Ajuntament de Mollerussa i ara ens ho ha demanat... Qui és aquest? El Departament de Justícia, no? De la Generalitat. Aquí posa la relació de tots els ajuntaments, els 200 i pico que té això. Manifestar el suport a la tasca que realitzen els jutges i jutjats de pau de forma eficient i eficaç a favor de la proximitat de la justícia, això són els acords, al territori i a les persones en la resolució dels conflictes. Instar al Govern de l'Estat i els grups parlamentaris de les Corts Espanyoles a la modificació de projectes de llei orgànica, eficiència organitzativa del servei públic de justícia en el sentit de no suprimir els jutges de pau i mantenir a Catalunya les seves funcions. I tercer, comunicar l'adopció d'aquests acords al Congrés dels Diputats, al Senat, al Parlament de Catalunya, al Ministeri de Justícia, al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació de Municipis per la Independència. Estem d'acord? Aprovar aquesta moció? Sí, nosaltres la votarem a favor, senzillament fer alguna consideració. Quan tens una moció i no tens arguments jurídics, perquè no en saps, com a mínim és el nostre cas, busques una mica d'informació, perquè al final el vot és molt aleatori. Pots votar el que creguis que has de votar, però sense una base coherent per fer-ho. Pensem... La llei estatal també reconeix la vàlua fins ara dels jutjats de pau
i el que fa és, que pot agradar o no, és professionalitzar-los. Llavors, tant de personal no expert, jo no sé si pot ser més feixuga o no la tasca, al professionalitzar-se o a l'enfocar-ho de diferent manera. Sí que reconeix la vàlua dels més de 200 anys que porten els jutges de pau actuant, però professionalitza la tasca. Per tant, nosaltres votem a favor de la moció aquesta, però entenem que com a representants cal saber ben bé què comportarà la nova llei, si s'acaba tirant endavant o no, i avaluar molt bé si al final els ciutadans i les ciutadanes sortiran perdent o guanyant o s'agilitzaran certs tràmits o no. En principi, la figura de jutjat de pau, més professional o menys professional, però recolzarem la moció del nostre grup. Senzillament era el comentari aquest. Crec que és un d'aquells serveis que no s'utilitza gaire als pobles petits, molt poc, gairebé, i segurament que hi ha pocs alcaldes que diuen jo he tingut un cas o jo he tingut dos i jo l'he fet servir, però és com allò, és un servei que el tinc per quan realment el necessiti en un moment determinat em pot treure una... En teoria la llei, amb això una mica el que et diu és que l'oficina de justícia municipal tindrà presència a tots els municipis de l'Estat que no tinguin nous tribunals de primera instància. Per tant, s'entén que continuarà havent-hi als municipis. Això és el que s'entén. Com s'implementarà és el que no sabem. El de primera instància molt a prop no ho tenim ningú. Bé, doncs, aprovem la moció. Vots a favor? Molt bé. I l'última també és una moció en defensa d'una Unió Europea unida davant dels nous reptes globals i locals i el conflicte d'Ucrània. En aquest cas, exposem la unitat com a forma de resoldre conflictes, units per ser més forts al món, units per superar millor les crisis. Realitzar actes institucionals el dia 9 de maig amb motiu del Dia d'Europa. Tenir de forma permanent la bandera europea blava amb els 12 estels grocs als ajuntaments i edificis públics. Posar algun nom de personalitat europeista en el seu nomenclàtor, carrers, places, edificis, sales, etc. Davant uns municipis i la seva ciutadania castigats en primera línia per les conseqüències socials i econòmiques de la pandèmia. Cal exigir que la gestió i objectius dels nous fons europeus per la recuperació i la resiliència, els Next Generation, tinguen una vocació i implementació municipalista, respectant així el principi de subsidiarietat recollint en el mateix tractat de la Unió Europea i traslladar aquests acords als consolats a Catalunya dels estats membres de la Unió i la delegació del Parlament d'Europa i Oficina de la Comissió Europea a Catalunya. En definitiva, estan més units a Europa. Votem a favor? Vots a favor? Molt bé. El punt 26 és el coneixement de les actes de la Junta de Govern i dels decrets de presidència i gerència que s'hi relacionen. En aquest cas en tenim tres actes, que la una és del 21 de desembre de l'any 2021, l'altre és del 16 de març de l'any 2022, de juntes del govern local, i l'altre és del 10 de maig del 2022.
Es vol exposar alguna cosa sobre aquest tema, sobre aquestes actes? Les aprovem? No cal provar-ho, això només és donar seva gana. Doncs ja està. I entraríem amb el punt final, número 27, d'informes, pregs i preguntes. Algú vol exposar alguna pregunta? No, nosaltres volíem comentar una mica en base a la visita que va fer al Parlament, per què no es va comunicar als alcaldes o el que s'anava a fer o el que s'anava a comentar, o si ho sabien els... Nosaltres com a consellers no ho sabíem, els alcaldes del nostre grup tampoc, jo no sé si la resta d'alcaldes estaven tots informats, perquè al final el president del Consell va en representació de tots els pobles de la comarca. Una mica això com és que no va haver-hi la informació i el saber què s'anava a dir allà, perquè al final la figura del president és el representant d'un sentit comú de tota la comarca que es va fer al Parlament. Bé, en principi, podem atendre aquest comentari. Ens diu, la citació és, il·lustríssim senyor, la llegeixo. La Comissió d'Acció Climàtica en la sessió del dia 10 de desembre de l'any 2021, registre general 10 de juny. 10 de juny. D'acord amb l'article 57.3 del reglament del Parlament, va acordar requerir la vostra compareixença davant la comissió perquè informeu sobre l'impacte de la línia de molt alta tensió que es preveu instal·lar al Pallars Jussà. Tram 357 tal. Us encomano, d'acord amb el mateix article, que atengueu aquesta petició en la sessió de comissió del dia 15 de juny. 5 dies. Per tant, és un tema, és una convocatòria en caràcter urgent que la vam haver de preparar, que ens vam haver de posar en contacte amb els nostres tècnics, que l'Ajuntament de Tremp i el Consell Comarcal vam acordar fer les nostres presentacions amb tots els arguments que no són més que els que han vingut treballant ara, quan sobretot els ajuntaments afectats per aquesta línia, que no és tota la comarca, sinó que són 4, l'Ajuntament de Tremp, l'Ajuntament de Castell de Mur, l'Ajuntament de Gavet de la Conca, l'Ajuntament de Isona i Conca Dellà, i per tant, d'acord amb tota la informació que teníem, amb l'ajuda dels nostres tècnics, vam establir uns comentaris que vam exposar. A la sessió anterior ho he comentat, la Maria Pilar Casas, com a alcaldessa de Tremp, va fer una exposició molt clara i molt brillant sobre aquest tema, i jo vaig acabar amb una altra i al final de tot vam fer unes conclusions i un resum i conclusions. Si voleu, els comento i aquí ens quedem enterats tots d'aquest resum i conclusions sobre aquest tema. Cal dir que el resultat d'aquesta compareixença va ser molt grata i molt satisfactòria, no, Maria Pilar? Tots els grups que hi havia allí, tots, de tots els colors, no ens van fer cap pregunta, sinó que van fer les seves intervencions amb observacions de suport a les nostres exposicions. Per tant, vam sortir gratament convençuts. Si voleu, ho comento. El resum i conclusions, que ens portarà 2 minuts més, diu que l'alat objecte d'aquesta compareixença és una línia de transport d'energia de 153 quilòmetres que discorre per la província d'Osca, Saragossa i Lleida amb la finalitat d'evacuar energia produïda per un total de 20 parcs eòlics i 4 parcs fotovoltaics i altres que actualment es troben en tramitació. Tots ells situats a la província d'Osca i Saragossa amb una potència nominal aproximada de 1.200 megawatts. Que la referida infraestructura d'evacuació d'acord amb la llei 24/2013 del 26 de desembre del sector elèctric és una línia de... Vam fer molt èmfasis i molt d'allò aquí, és una línia de transport i no d'evacuació. I per tant hauria d'haver estat planificada dins del Plan de Desarrollo de la Red de Transporte 2021-2026 de Red Elèctrica Espanyola. Fet aquest que no ha estat així, deixant en mans privades el transport i generació d'energia, en clara contradicció a l'esperit i principis del Decret Llei 24/2021 de 26 d'octubre, d'acceleració del desplegament de les energies renovables distribuïdes i participades. Que l'ALAT i les seves infraestructures d'evacuació discorren pels municipis de Tremp, Castell de Mur, Gavet de la Conca, Isona i Conca Dellà, en una longitud de 25 quilòmetres, afectant negativament, com queda profusament justificat a les al·legacions que de forma coordinada van presentar al seu dia l'Associació Geoparc Orígens, Consell Comarcal i els ajuntaments afectats, a les condicions atmosfèriques
atmosfèriques, al patrimoni geològic, a la fauna, als corredors i passos, al patrimoni cultural, al paisatge, a l'espai agrari i a la població i l'economia. La manca de planificació d'infraestructura d'aquestes característiques fa palès el despropòsit que representa construir noves LATs i subestacions, ja que la que ens ocupa i altres que tenen origen en els parcs actualment en sol·licitud a les comarques al costat de línies preexistents en un territori que disposa ja de 347 quilòmetres de línies elèctriques, com mostra la imatge que vam presentar que d'acord amb el decret llei 24 de 2021, el govern ha acordat la formalització del Pla Territorial Sectorial per a la generació elèctrica, eòlica i fotovoltaica, les seves línies d'evacuació i els seus elements de magatzematge. La planificació territorial sectorial de les energies renovables per a la generació solar i eòlica ha de preveure mesures que minimitzen els impactes derivats de l'elevada demanda del sol que requereix la implantació d'aquestes energies i les seves línies d'evacuació. Que el Geoparc ha aprovat en la 18a reunió de l'Assemblea General l'associació de l'estudi Eines per la gestió i ordenació del paisatge i de l'espai agrari a l'àmbit del Geoparc Orígens, que és aquest mamotret. Que és un document que estableix una sèrie de criteris per avaluació de la implantació de nous projectes, planifica i desenvolupa amb un concepte holístic de protecció i educació i desenvolupament sostenible del paisatge d'acord amb el referit decret que hem comentat abans, que és peremptori considerar des d'una perspectiva holística i planificada la futura contribució que la comarca ha de fer en la relació a la implantació i desenvolupament de la xarxa de transport d'energia elèctrica i de les energies renovables, atès l'esforç que la comarca ha fet i fa a la contribució de dites fonts renovables, com per exemple la hidroelèctrica, que representa un total del 15% de l'energia hidràulica produïda a Catalunya, la que produïm aquí. Que els projectes objecte de la compareixença, així com els parcs fotovoltaics que actualment es troben en tramitació, no compleixen les directrius de l'estudi presentat pel Geoparc, situant-se aquestes en zones d'espai a protegir, en àmbits vulnerables i en espais amb un grau d'exposició visual alt i molt alt, amb el conseqüent impacte ambiental referit, com he dit abans. Que de forma coordinada el Geoparc Orígens, el Consell Comarcal, així com els ajuntaments dels municipis afectats, han respost de forma unitària al repte que representa pel territori els projectes de les LATs actualment en sol·licitud d'autorització. Que el Geoparc ha fet els deures, ha realitzat un estudi per la gestió i ordenació del paisatge en tot l'àmbit del Geoparc Orígens, en la línia que regula el decret llei 24/2021. En la línia del que ha anunciat l'Ajuntament de Tremp, nosaltres, des del Consell Comarcal del Pallars Jussà, hem demanat a la resta de municipis de la comarca que incorporen les directrius de l'estudi per la gestió i ordenació del paisatge a les seves respectives figures de planejament urbanístic. A part del fons de la informació que s'agraeix, el que jo venia a dir és una cosa, és saber que el president del Consell i algun alcalde de la zona va fer una compareixença que no costa res la informació de dir-ho i amb quins criteris, si hi ha quatre municipis afectats, van uns o no van uns altres d'aquests alcaldes afectats a l'hora de presentar-se al Parlament. I senzillament és una cosa és enterar-se pels mitjans que el meu president del Consell Comarcal està sortint a la tele fent una compareixença. Es va dir en comissió informativa abans de baix. Es va informar, Es va informar. El dia abans. El dia abans, és que us estan dient que això va arribar el dia 10, Bueno, però un grup de WhatsApp, tenim un grup de WhatsApp, no costa res informar. És una citació no a tots els òrgans, solament a l'Ajuntament de Tremp i al Consell Comarcal. S'entén que no hi ha temps suficient per convocar una reunió per tractar el tema, però el tema té suficient importància com perquè estiguin assabentats tots els grups, tots els electes i puguin aportar d'alguna manera, d'alguna forma, per correu electrònic que fos algun feedback. Tot el que vulgueu i més, us ho accepto, de veritat. Però ja estava fet tot, ja estava regulat tot, ja estava escrit tot. Totes les al·legacions ja estaven fetes. Simplement no teníem temps, és que... Simplement ben bé d'ordenar-ho i arreglar-ho per presentar-te i explicar-ho. No ho sé.
tot es pot fer, i podem fer una reunió d'alcaldes i podem fer tot el que vulgueu més, però... Però no es va dir res, que no s'hagi dit amb Consell d'Alcaldes. Estem parlant de 5 dies, 5 dies. No, per això que suposem que la reunió no estava a temps, però una comunicació via electrònica sí que podria haver-se fet i aportar algun feedback. Jo us crec que aquest tema, tot el tema de la mar, la mar última i tot això, diferents reunions s'ha parlat bastament i més o menys tothom coincideix en un d'aquests temes, coincideix que hi ha algunes dificultats que se vos haurem de plantejar més bé. Tot això, sí, això va ser una premura de 5 dies, ho preparat. Jo crec que fer una nova reunió no hauria aportat més que, des del meu punt de vista, encara més retras amb els pocs dies. Tot això jo ho porto sentint aquí molt temps. A veure, ja vam fer una reunió tècnica entre els convocats, que érem nosaltres, aquestes dues institucions, i els nostres tècnics per detallar una compareixença adequada. La veritat és que ens vam sortir molt satisfactòriament. El tema... Sí, és el que diem. No és que més reunions ni res, la És un forma tema de d'abans o comunicació. després. Com podeu veure, jo ho portava preparat per exposar-ho avui i per explicar-ho avui. Ho passem a aigües passades, ja ho hem fet, ja ens han presentat, us hem informat a tots. Què hauríem fet a informar-nos abans? No, simplement dic, escolta, anirem aquí, teniu un grup de WhatsApp, però tenim llavors. No passa res que hem comentat, simplement és posar, escolta, anirem al Parlament, ja està, no fa falta res més. El mateix dia de la informativa, doncs, si ja ho teníeu tot preparat per l'endemà explicar-ho on anàveu, es podia haver fet aquesta lectura i tots hauríeu marxat amb la informació que l'endemà vosaltres vau presentar. I tots potser hauríem estat una mica més assabentats de la situació i la transparència s'hauria vist més clara de cara a tots els consellers, a tots els ajuntaments implicats. Us recordo, Crec que sisplau, que no és una cosa, no és un acte que hem començat i que hem preparat aquí, és una convocatòria que ens han fet, un requeriment de convocatòria que ens han fet amb caràcter urgent, amb 5 dies de diferència. Bueno, crec que ja està. Ja hem dit que era un tema d'informació, no era un tema de fons ni de... Era un tema de comunicar-ho, ja està. El que sí que també volíem fer un prec, perquè veig... Bueno, jo ho deixo anar perquè l'emergència climàtica és un fet, ho estem vivint aquests dies. No sé fins a quin punt a la comarca anem tots a una amb el tema de noves energies i instal·lacions, de posar-se d'acord en quina mena d'instal·lacions volem, quines no volem, què fem, quines alternatives estem proposant als ajuntaments per generar noves energies netes o menys brutes que les que tenim, perquè a dia d'avui, ja fa un parell d'anys que ho parlem en sèrio, que es va proposar el parell d'anys, sí, està a punt de fer els 2 anys, que se li encarrega l'informe al Geoparc, i no sé si els alcaldes o els municipis tenen una postura comuna o tenen la més mínima idea de què hem de fer davant de l'emergència, que és un fet, i que anem tard. No sé, és un prec, no espero cap resposta, és senzillament una reflexió de veure cap a on anem com a comarca i què volem. Perquè personalment no sé si ens serveix, que produïm el 15% d'hidràulica està molt bé, però també volem més turisme i ens omplim la boca de turisme sostenible i a dia d'avui no sé què vol dir que tinguem turisme sostenible. Si no generem noves energies, noves maneres de funcionar, és una reflexió, no és cap d'això.
En aquest document... Aquest document està aprovat amb Assemblea del Geoparc. Això està clar que no quedaràs mai ben tothom. Una posició sí que s'havia de prendre, almenys com a Ajuntament sí, s'havia de prendre una posició. O sigui, això s'havia de... Està clar que no pots anar contra les renovables, ni contra les plaques solars, ni contra això, està claríssim. El que passa que sí que ha de ser d'una manera ordenada i escoltant a tothom, però no quedaràs mai ben tothom.